fait sa moitié. Vous les avez fêtés? Ben, Bordeaux. Si vous voulez, on en met de Hola, bon dia. Bon dia. S'acaba la reunió de l'associació de... Del col·lectiu de professors de català per adults. Sí. Quina és la feina principal d'aquest col·lectiu? O les feines que fa aquest col·lectiu? La primera feina era normalment de replegar, de plegar sobretot, de plegar gent que vulgui ensenyar el català. I, de fet, i donar, i ajudar una miqueta les associacions que vulguin fer català per tot arreu, als pobles de Catalunya Nord. És aquesta la primera. La segona feina, ben entès, és d'intentar fer formacions per a aquesta gent, per tal que es pugui mantenir els cursos de català i, doncs, per extensió, també la llengua i la cultura catalana. Al llarg d'anys fa altres coses puntuals? Al llarg d'anys ajudem l'Ajuntament de Perpinyà i l'Institut Fontnova per fer el dictat, sobretot les correccions, i després fent els exàmens, i sobretot doncs, ajudem la Generalitat de Catalunya a fer els exàmens, a dir que fem tot el treball de l'organització dels exàmens del català a Catalunya Nord. Vosaltres pagueu els professors de català? Com? Perdó? Els professors de català, vosaltres els pagueu? No paguem ningú normalment, normalment no paguem ningú, és l'Ajuntament. No us heu pagat tampoc? Depèn dels professors. Hi ha professors que formen part d'una associació que els paga, d'altres que formen part fins i tot que donen cursos pel compte d'un ajuntament que els paga. Hi ha associacions concurrents? Hi ha concurrents al col·lectiu? Hi havia l'Òmnium Cultural, però no sé si continuen. Ja, sí. Si continuen encara, no sé. Què heu decidit en particular avui que s'acaba la reunió? Quina mena de decisió? Importants o no? Hem decidit de fer com cada any, de tornar a organitzar els exàmens, a formar part de l'organització dels exàmens. Hem decidit... Pel compte de la Casa de la Generalitat, i hem decidit, ben entès, de veure amb l'Ajuntament de Perpinyà i l'Institut Fontnova, per saber si continuem de fer la correcció dels dictats de català. D'acord. Fa quants anys que es fan aquest dictat? Bastant. El dictat es fa d'ençà del 98, jo crec, o 97, una cosa com aquesta, i d'ençà fem les correccions d'aquest dictat. Per acabar, si no veieu res per dir d'important, pot ser un número de telèfon o altre que vulgui contactar per fer cursos de català o altre, o adreça internet. És el 68... 56 47 33, 04 68 56 47 33. I el correu electrònic, voleu també? empar.noguer@gmail.com. Res d'altre? Res d'altre, senyor. Gràcies. De res.